El 19 de desembre farem una jornada de portes obertes. El 19 de desembre és un dissabte. Dissabte de 10 a 1 farem una jornada de portes obertes. Exclusivament, i espero que la gent ho entengui, per la gent de la vall, pels habitants de la vall. La idea és que, com que ha tingut la seva polèmica, tot i que ho hem explicat molt abastament, i en les reunions dels 100 dies s'ha entès molt bé tot el que explicàvem, la idea és que hi ha moltíssima gent que no l'ha vist, moltíssima gent que no sap ben bé, per més que expliques què és el que hi ha o deixa d'haver-hi, i la idea és que obrirem portes tot i que no estigui del tot acabat, faltaran algunes cosetes, però almenys que la gent vegi què hi haurà, què no hi haurà, què obrirem, què no obrirem, i després, durant el mes de gener, hem d'inaugurar. És que, a part que volem inaugurar, és que hem d'inaugurar. I aleshores, com ja hem explicat per tot arreu, nosaltres el que hem fet és obrirem 3 espais, bàsicament, el d'una exposició temporal, una exposició permanent i l'auditori, tota la resta quedarà preparat, però aturat per poder redefinir aquest espai, que ja estem parlant amb molta gent, estem replantejant el concepte, també vam parlar amb el Departament de Cultura de la Generalitat, hem parlat amb molta gent per tal de redefinir-lo i veure si podem anar més enllà que no només un únic museu, que també ho serà. I aleshores aquesta voluntat d'obrir el 19, de fer aquesta jornada de portes obertes el 19 de desembre, és la voluntat que la gent el vegi, el miri, pregunti, i estarem allà els regidors i el tècnic per resoldre, per explicar, i moltes vegades, mireu, és molt clar, aquest edifici hi ha gent que li agrada i hi ha molta gent que no, gens. Però què hem de fer? El tenim, hem de ser responsables, tenim unes responsabilitats, tenim uns condicionants i ens l'hem de fer nostre. Ens l'hem de fer nostre i hem de ser capaços d'estimar-lo i de donar-li el valor que pot tenir i fer-ho a poc. Allò, sin prisa però sin pausa, però no parar. I la millor manera que la gent se'l faci això és vine, mira'l, digues, i fins i tot està ben oberts que hi hagi gent que el miri i digui escolta, heu pensat en... Pensem-ho. Aquesta és la idea. És a dir, conscients que el 19 no serà del tot, però que pensaven que vam dir que obriríem a la gent, vam dir que havíem de fer participar la gent i estem intentant ser coherents a tota hora amb tot això.